Això és un bosc. Malauradament, no és dels nostres. Em sentiu? Sí. Sí, no? Sí. Si no, pugues cridar, s'ha de quedar més. Vostro legal. Això és el micro bord. No, sí. Sí. Sí? Hola? No. Quan? Claro. Això és un altre bosc tropical sec. Això és un altre bosc, en aquest cas subtropical, que està en Espanya. En aquest cas en Canàries. Inclús si lleveu alguna altra d'aquestes llums, igual les veu millor. O fiem que no vos dormiu. Un altre bosc, en aquest cas un bosc temperat, humit, una fageda. Això són boscos, val? En llocs on plou prou. Boscos freds, en coníferes, també n'hi ha, a planeta. En aquest cas en Noruega, un bosc boreal, moltes coníferes, també n'hi ha arbres caducifolis, però allí dominen les coníferes. Perquè les coníferes són d'ambients generalment freds o en llocs on el sol és molt dolent. Un altre bosc de coníferes, en aquest cas en Kirguistan, alta muntanya prop dels Himalaies. Si anem a la Mediterrània, tenim altres tipus de boscos, ja no són tan humits i encara que alguns encara podrien ser-ho, però bueno, és un bosc de palmeres, en aquest cas en Grècia, que és un bosc també. A la Mediterrània també tenim boscos de coníferes, però en l'alta muntanya, com el Cerro Calderón, al racó d'Ademús, el Pirum Silvestri, el Pirroig, el Sabine, altre bosc valencià, en Sabines, en la Sabina Albar, en Sabina Rosegadissa, també en l'alta muntanya. Està un poc acoblat. Un altre bosc també de coníferes, en aquest cas de xiprers, en Grècia. Ja veieu, els sols en els que creixen normalment els boscos de coníferes. En general, al món mediterrani, quan els sols són bons, són profons, el que dominen no són les coníferes, són altres plantes, normalment les fagàcies. Estem parlant ja de roures, o de fags, també, en aquest cas roure, el roure regoll, en aquest cas el roure canari, que no està en Canàries, això són coses que de vegades els botànics s'enganyem i li posem quercus canariensis, encara que la planta no està en Canàries, per a res. Però bé, la roureda de roure canari, en aquest cas en Canàries. Un bord de sureres, en aquest cas en Castelló, això són els boscos, els nostres boscos. Més nostre encara, és el bosc de Galer, en aquest cas de la Font Roja, que està a prou de Castellà. Estos són els nostres boscos. I ara ja arribem a Castellà en un carrascar, perquè també n'hi ha carrascar en Castellà. Poquet, però ara ho n'hi ha. Aleshores, estos són els boscos que tenim o que hauríem de tindre. El que tenim és una successió vegetal normal que, malauradament, per l'ocupació humana, majoritàriament ens trobem pasturatges, matollars o escollars. Carrascars tenim 0, tenim pocs carrascars. Però aquesta és la successió vegetal cíclica adaptada al clima mediterrani que tenim ací, en les pluges que tenim o que teníem, perquè les pluges, ara això ens parlarà Xavi, però les pluges van canviant igual que les temperatures. Però bé, les temperatures, encara que augmenten, si n'hi ha pluviometria,
les pagassis continuen desenvolupats. Aleshores, majoritàriament, el territori que tenim, o bé pasturatges, o bé matollars dominats moltes voltes per argelagues, matollars de vegades arbrats en pins, perquè el pi és una planta del matollar. La planta del matollar, que quan el matollar passa a poscollar, continua estant el pi, perquè el pi, Pinus arepensis, que és el majoritari del nostre territori, viu 270, són alguns que hem comptat, 300 anys, posem, com a màxim. Aleshores viu més que les espècies arbustives o les xicoteres, les argelagues, i aleshores permaneix en aquests ambients durant molts més anys, suficients per a que a la seva ombra les plantes del coscollar vagin desenvolupant-se i fins i tot apareguen les carrasques, que al final formen un carrascar, i com les carrasques viuen molts més anys que, els pins, al final, en una situació ideal en la que Homo sapiens, o sigui, nosaltres, no està, al final tenim un carrascar i no un pinar. Això, malauradament, ha deixat de passar, en general. Però bueno, aquesta és la situació que hauríem de tindre en, general. Ara la xulla. Això era un poc per a, canviar el xip i veure un poc de què estàvem parlant. A més, jo quan em van enviar les preguntes, dic, vaig llegir la primera i dic, home, ahir hi ha paraules que caldria matisar un poc, i és el que jo voldria matisar. I per això les he posat així, en la meva matisació, que després discutirem, perquè segur que tots vosaltres, o la major part de vosaltres, no esteu d'acord. Bueno, és el que a mi em va suggerir la primera pregunta. Des de sempre, sempre. Que estem donats a fer certeses, i jo dubte molt, sempre. Clar, curiós. Dubte molt sempre. Vegeu com... La veritat és que no coordinem. Però al final, jo diria que els incendis, almenys els incendis així, són característics de la generació mediterrània, del clima mediterrani, així en Austràlia, en Califòrnia, en Sud-àfrica, en Xile. Els cinc llocs de clima mediterrani del món. De sempre, ha hagut incendis d'aquest tipus de clima i d'aquest tipus de vegetació. I, de fet, la vegetació mediterrània està adaptada a, que succeeixen aquests incendis. Però jo poso puntual. Sense que estigui Homo sapiens, n'hi ha incendis, pels raigs, pels volcans, però un així, i així, a lo millor, torna a passar dins de 200 anys. En la successió vegetal tornem a tindre una vegetació madura, carrascar, en el nostre cas. Però si ahir n'hi ha un incendi i estem nosaltres, Homo sapiens, aquest incendi va repetir-se en un cicle molt més curt, i és quan entrem en una dinàmica molt dolenta, que és la que estem. Bosc. Bueno, ja us he dit abans un poc el tema com està. Aleshores tenim matollars arbrats i transicions i tot això. Procés natural. Esperable. Bueno, si ens referim a l'intervenció humana, sí, són un procés natural. Però, com he dit puntual, no reiterat en el temps i l'espai com passa actualment. Hauríem de fer, vale. Des del punt de vista humà, jo és que intento abstraure'm i veure això com un extraterrestre. I a veure, des del punt de vista, perquè al planeta no li passa res, o sigui, nosaltres extingirem i altres espècies extingiran, i fins a que explote el Sol dins de 4.000 milions d'anys va haver molts canvis, ja que relativitzar. Però bueno, des del nostre punt de vista humà i l'ús que fem dels recursos naturals i degut a l'ocupació central del territori que anem a continuar ocupant, perquè no anem a dir, ei, si anem a un altre lloc i que això evolucione, no, anem a seguir així. Aleshores cal fer alguna cosa, evidentment. Perquè estem, a banda d'intervenir en el medi natural, que està, a priori sembla que està malbaratant-se, és que
ens està afectant a nosaltres. I aleshores, si som un poc intel·ligents, hauríem de canviar el xip. Previndre'ns. Bueno, una de les opcions és previndre, però que cal combinar en l'extinció. Si tenim experts en extinció, i que clar, m'he posat ahir, el més aviat possible. Els incendis que s'apaguen en els primers 5 minuts és una meravella, perquè és un conato, no arriba a fer-se un incendi. Els incendis ja que fer, i abans ho comentava el Toni, que crec que no ho ha posat en el quadre, però el despatx automàtic, això ens salva molts, molts incendis. El despatx automàtic és que quan uno crida al 112 i diu, estic veient una columna de fum i tal, el 112 diu, però on està? El font roja. Clic, dona un botonet i ja és una avioneta. Després al millor resulta, no, era una màquina que es feia pols i tal, ah, l'avioneta trau tant lloc. No passa res. Però si era un foc, l'avioneta ja està quasi en el incendi. Això és el despatx automàtic. Això, bueno, suposo que vosaltres com a... estareu encantats d'incendiar. Jo com a agent mediambiental, que està treballant molt en el mediambiental, crec que és una autèntica meravella. Això va ser un antes i un després. Veritat? Aleshores, extinció, sí, però ja. La segona pregunta, perquè teníem tres i ara ens tocava dos. Quina hauria de ser la gestió que caldria fer als boscos, ja hem dit, els boscos comarcals, carrascars, rouredes, boscos mixtes, caducifolis. No parli de pinars, perquè així en la nostra alta muntanya comarcal no arriben a haver pinars d'alta muntanya. Aleshores, els nostres boscos no són pinars. Val? Els pinars són matollars, arbrats. És una altra cosa. Va. Els boscos. Realitat les dramàtiques conseqüències. Bueno, el cas dels matollars arbrats, que és el que us havia dit, la cosa canvia. Hi ha gran quantitat de necromassa, combustible. Val? I això és el que cal evitar, perquè augmenta la intensitat i la velocitat dels incendis. Val? Quan està el foc en eixa vegetació, en eixa matollar arbrat, després del foc deixen un banc de llavors molt important, molt gran. I aleshores, perquè Pinus alepensis és una planta en una estratègia espectacular per a perpetuar-se. Aleshores necessita una pregerminació, una temperatura alta, que és un incendi, i aquestes llavors estan pregerminades i quan li arriba el foc les pinyes esclaten, cauen a terra, quan cauen a on no s'ha cremat encara, es cremen, si arriba el foc ahir. Però si cauen on ja s'ha cremat, damunt hi ha cendra, hi ha un abono ahí magnífic, i aleshores el que ve darrere és una explosió de milers i milers de pins per hectàrea. No sé si tu has sumat, Daniel, en algun... David, en algun lloc, 10.000... Sí, 10.000 peus per hectàrea. O sigui, és que és espectacular. Això va creixent tot molt junt, no deixa passar el sol pràcticament baix, és que genera una capa de pinotxa molt gran, no n'hi ha diversitat vegetal, de vegades en aquestes zones n'hi ha una espècie, alepensis, no n'hi ha res més. Va creixent, va creant necromassa, perquè no arriba la llum, les branques de baix es sequen i està preparant el següent foc. Aleshores, o actues ahir o tenim la segona. Bé, no vull enrotllar més, ja ho esteu llegint ahir. El tema de les conseqüències. Per als humans són dramàtiques, estem així en pla egoista, per la pèrdua de capacitat de formació de sòl, d'infiltració i captació d'aigua, per l'augment del CO2, disminució de la producció d'oxigen, augment de l'erosió, augment de l'albedo, augment de l'escalfament local de les temperatures, disminució de la biodiversitat, pèrdua de zones d'herbats, pèrdua de paisatge de qualitat, afecció als cultius amb pèrdua de sol, aigua, etc. Menys qualitat per atraure turisme natural i cultural. Això a la natura li dona igual, però estem parlant egoistament.
pèrdua de fitorrecursos, com fusta, jo acabo de comentar també, David, herbes aromàtiques, alimentàries, condimentàries, mel, fruits comestibles, licors, si n'hi ha usuaris i productors de licors, de molt bons licors que tenim ací, l'herbero, aleshores tot això desapareix. Per al medi ambient, això és per a nosaltres, és conseqüent per a nosaltres. Per al medi ambient, els incendis reiterats al territori són una regressió a les etapes successionals. Si tenim ja un coscollar que ja començava a anar a matollar, en pins per entremig, això es crema i tornem a la fase 0. Pasturatge, argelagar... Això passa quan encara n'hi ha sol. Però quan hi ha hagut diversos incendis reiterats, ens passa el que ha passat en Valdebo. Roca mare. Zero. Zero successió vegetal. S'ha acabat. Això passa perquè estem en un període interglacial. Va acabar l'última glaciació fa uns milers d'anys i estem en un període interglacial. Els períodes interglacials són els que produeixen sol. Els períodes interglacials duren 10.000 anys. I els glaciars duren 100.000 anys. Ara estem cap al final de l'últim període interglacial. Hauríem d'estar produint sol, però estem consumint-lo brutalment. Aleshores, si pensarem en el futur, cosa que habitualment no es pensa, dins de 1.000 anys, dins de 500 anys, dins de 100 anys, va haver molt poc sol per a cultivar, per exemple, perquè estem perdent-lo brutalment. Estem perdent-lo i no estem produint sol, no estem deixant que la vegetació, que són les fagàcies, produïsquen sol. Això és el que posava per ahir, Responsabilitat, ja ho ha dit també, crec que dels dos, tant David com Antonio, de tots, la societat en conjunt, l'administració, té que donar les directrius i a més ha de donar exemple per una gestió que afavorisca l'augment de la superfície dels ecosistemes més estables i productors de sol, aigua, oxigen, etc. I els propietaris, que com molt bé ha dit David, la major part del territori té amo i no és l'administració. Són altres terceres persones que en el millor dels casos, com també ha comentat David, n'hi ha persones sensibilitzades que diuen jo tinc un tros d'ací de serra, què he de fer perquè no es creme? I damunt n'hi ha ajudes. Si és que el millor del cas és que n'hi ha diners, hi ha que buscar-ho, hi ha que menjar-s'hi. I això les empreses com la de David són necessàries perquè són les que connecten a les administracions des d'Europa, l'Estat, Comunitat Valenciana, en els propietaris forestals, que molts d'ells, doncs clar, la maquinària administrativa és complexa. Aleshores, la responsabilitat és un poc de tots. Els propietaris, molts d'ells no tenen consciència del valor del seu patrimoni. Ah, i tinc la serra perduda. Ja, però tu saps el que tens ahir en la serra? Tens ahir una mina. Molts no saben què tenen i des de quan no saben que l'han de cuidar i la desmobilització, perquè és un patrimoni de tots. Jo ahir he comparat un poc un poblat ibèric, tots tenim clar que això és un patrimoni, un poc de neu, uns pintures rupestres, que molts estan en terreny privat i el propietari sap que té ahir un valor. En el cas de la natura ens passa igual. Aclarides, que també posava... Avui hem de fer aclarides? Les tècniques forestals són diverses, David ja ha comentat alguna cosa. Jo dic que abans les tècniques d'aclarides, abans de tenir risc d'incendis, això ha de conduir a establir la vegetació potencial, la vegetació climàtica, la vegetació estable, que són, en el nostre cas, els carrascars, o en alguns llocs els coscollars, perquè no plou suficient per a que arribi a haver un carrascar, però pot haver un coscollar. Això és el que hem de tendir a fer això. Aleshores, tot el que siga reduir els matollars a grans de pins o pinars van en aquesta direcció.
Vaig a dir una frase que... Bueno, vaig a dir. Sobren milions de pins. Igual no estic d'acord, però jo me mojo i lo digo. Sobren milions de pins. Ja està? Ja l'he dit. Vale? Extinció. Això no vol dir tots els pins i en qualsevol cas. Com David sap, perquè ell treballa en la serra, cada trosset de serra és diferent. I en este tros, ja que feu un tipus de tractament, i en el tros d'escoltar, un tractament completament diferent. És complexa, o sigui, la gestió és molt complexa, i ha de fer-la de vegades en cirurgia. L'extinció, bueno, ja Antonio mos ha fet ahir un panel que jo quiero que se... genial, o sigui, és meravellós. Jo diria que, òbviament, ja que extingir els focs, he posat ahí un comentari que suposo que després igual podem atacar en això. Bueno, vivim en un territori humanitzat des del mil·lenni, transformat completament, on encara que n'hi ha gent que ho diu, jo crec que no podem deixar que un procés natural com és un llamp, un incendi, transcorrega sense control. No estem en Estats Units. Per això posaré l'exemple de l'incendi de Yellowstone, en 1988, 321.000 hectàrees van cremar la tercera part del Parc Nacional, 3.213 quilòmetres quadrats, la meitat de la província d'Alacant, un incendi de mesos. Es va cremar. Van deixar, van dir, vamos a dejar, ha sido natural, vamos a dejarlo. Clar, un lloc, Yellowstone va ser el primer parc nacional del planeta, perquè va haver, ara només, el president, no sé, va ser Jefferson, el que ho va declarar, però Thoreau, un naturalista, se'n va dur al president dels Estats Units una setmana d'acampada allí, per a que veguera allò, 1800 i pico. I l'home va dir, buah, això, ja que conserva este paisatge idíl·lic. I aquest parc nacional era idíl·lic en el sentit que no havia sigut gestionat, no havia sigut manipulat. I aleshores, un llamp, van decidir dir, bueno, això és evolució natural, anem a veure què passa. Què passa? Que va augmentar la diversitat. Van entrar els llocs que havien desaparegut, van entrar els llocs, perquè van augmentar els herbívors. Perquè era una zona molt arbrada, molt uniforme, com comentava David. No n'hi havia mosaic i per això l'incendi va córrer, perquè tenia massa, tenia molt combustible. Aquest incendi va provocar una diversificació dels ambients, un mosaic. Aquest mosaic va donar l'oportunitat d'entrada de moltes espècies, entre elles molts herbívors, i darrere dels herbívors van entrar els llops, per exemple. Però clar, això es pot fer aquí, així no. Així un incendi hem d'acabar en ell, quan més pront, jo crec que ja... Aquesta és la tercera, està deixant-la. Moltes gràcies.